so nervous because he had no idea what it was. Die Frau ist schmutzig, wenn sie ihre Blutung... Què tal, com esteu? Anem a començar un nou programa Dona Cultural aquí al cap de setmana, un cap de setmana doncs, ple de coses a Barcelona, amb una calor horrible, però que intentem capejar com podem. Aquí fa menys calor que a l'interior de Catalunya. I anem a contactar amb la directora de Red Camp. Justament us estàvem posant ara mateix el tràiler de la pel·lícula, una pel·lícula meravellosa, un documental interessantíssim sobre el cicle menstrual de la dona i com tractar-lo de la manera més doncs més actualitzada, moderna, contemporània i més semblant a com volem nosaltres que ens tractin, com volem que tractin el cicle menstrual, com volem també afrontar-lo, treure tabús pels adolescents, les nenes, les adolescents, amb uns dibuixos superxulos que ara ens explica Toti Batxes, la directora de Red Cant, aquest magnífic documental que es va poder veure en prèvia a Cinema Girona i que tindrem el passi de premsa el 24 de maig, dimarts, i l'estrena de la pel·lícula és el 27 de maig. O sigui que ben aviat, divendres 27 de maig, teniu la pel·lícula, la podré veure a Cinema Girona i ara ens explicarà Toti Batxes moltes coses sobre aquesta pel·lícula. Estem a Ona Cultural, Ona de Sants, 94.6 la FM, onadesans.cat, amb Laura Clemente. Si no hi ha per posar aigua, per netejar i tot això, què? Festival també. Und es geht natürlich darum, dass viele Frauen einfach ihre eigene Vulva, ihre eigene Klitoris noch nie gesehen haben. Dass die das Frauenhygieneprodukte nennen, das ist doch eine Frechheit. Als wäre ich nur ein Fleck, der weg muss. Ein bisschen Respekt bitte. Eigentlich hat es ein paar mehr Funktionen. Als nur so ein schönes Ding für dich etwas reinzustecken. Doncs ara tenim a Toti Batxes amb nosaltres. Hola. Hola, què tal? Bona tarda, Toti, com estàs? Hola, Laura. Molt bé, i tu? Molt bé, doncs molt contentes de presentar la teva pel·lícula, que en breu s'estrena a Barcelona. Tu quan viatges cap a Barcelona? El proper dimarts al matí, ja seré allà. Perfecte, perquè sí, et veuré al passi de premsa, que serà... Sí, sí. Sí, exacte. Val. Bueno, jo marxo demà a Madrid perquè dilluns tenim dos passis de premsa a Madrid. Molt bé. I sí, i el dimarts ja vaig cap a Barcelona. Perfecte. A més, estem en època de documentals ara a Barcelona, perquè estem enmig del Docs Barcelona i també a Madrid, que estan la Documenta de Madrid. El Documenta, sí. Que són dos festivals meravellosos i, com no, la teva pel·lícula, que es cau també i que arriba també en un moment en què, per exemple, aquí a Catalunya estem aconseguint i a Espanya, aquest permís pel dolor menstrual, que això és un gran per nosaltres és una gran victòria, no? Gràcies segurament a que tenim un govern, tenim Podemos, el govern central, i això ha fet molt també, i doncs moltíssimes gràcies a tu per fer un documental sobre el cicle menstrual, per un documental per qualsevol dona, però sobretot també penso que és molt important per les més joves, les petites, adolescents que puguin veure aquest documental, les mares també, les àvies, no? I poder doncs treure molts tabús, no? Exacte. Sí, també la pel·lícula també va dirigida als germans i als pares d'aquestes noietes, no? Les persones menstruants joves. Sí, sí, és una pel·li per tota la família i que, exacte, la intenció principal és trencar amb el tabú i que comencem a parlar de les nostres regles sense tenir-ne vergonya i sense passar-ho malament. Perquè aquest és un... Parlar-ne i informar-nos i intercanviar informacions és el primer pas per trencar el tabú. I tant. I aquí ho podem veure, a més, és molt bonica de veure la pel·lícula, perquè tant podem veure trencar aquests tabús sobre doncs, les joves que es puguin contemplar
veure bé el seu sexe, no? Que moltes vegades ni el veuen ni són conscients, no, de que el tenen, i com així també l'estimen més, s'estimen elles mateixes més, i també tindran sexualment, tindran unes millors relacions també, no? I com no, aquests dibuixos tan bonics, que els dibuixos, com va ser la idea de fer aquests dibuixos tan macos? Ai, moltes gràcies. Bueno, la idea va ressorgir perquè va ser el plan B, perquè jo en principi volia tenir una nena que fes un vídeo diari sobre la seva regla, però em va costar moltíssim. Bueno, no vaig trobar cap nena. I li vaig demanar a la meva filla, però amb la meva filla jo ja havia fet una altra pel·lícula abans. Sí. I ja me va dir, jo no vull fer cap pel·li més amb tu, mama, deixa'm tranquil·la, no? I llavors vaig pensar, doncs, que les animacions també serveixen molt per donar imatge a coses que no en tenen. O, per exemple, coses que han passat abans, històriques que no hi ha imatges o històries d'aquestes. I amb els tabús, les animacions van perfectes, perquè allà pots posar-hi el que vulguis. I va ser una mica aquesta barreja, que no vaig trobar cap nena que volgués fer el vídeo, i després això, que l'animació en principi serveix també per això. I estic molt contenta d'haver fet aquestes col·laboracions, perquè les animacions de la pel·lícula les han fet estudiants d'art i de arts gràfiques de Barcelona, Hamburg i Dresden. I van ser col·laboracions molt boniques amb aquestes estudiants, perquè, bueno, les animacions, no hi havia res, o sigui, només hi havia el guió i el storyboard amb els meus dibuixos, que, bueno, jo no sé dibuixar, i, bueno, va ser els meus xurros de dibuixos, i aquestes noies de les escoles ha sortit tot això, no?, que és meravellós. Els dibuixos no són gens xurros, són ben macos, i és que els dibuixos poden ser ben sense... Sí, clar, jo estic parlant dels dibuixos que primer vaig fer jo. No, no, però m'imagino que també seran macos. Senzills, és que de vegades un dibuix ben senzill pot explicar moltíssimes coses, també, i això, doncs, Toti, la veritat que t'ho hem d'agrair molt. El més maco és que hi ha dibuixos que puguin arribar a nenes de qualsevol origen, de qualsevol edat, i a qualsevol lloc, amb el cinema, no? I això... que sigui un documental que es pugui veure a tots, a escoles, instituts, a tot arreu del món, perquè la veritat és que és bueno, necessari, no? Sí. Imprescindible, no, poder transmetre. Sí, absolutament. Sí, aquesta part animada és veritat que és més divulgativa des d'un punt de vista formatiu, no? Uh-huh. I evidentment tenim la intenció d'arribar a centres educatius que la vegin com més estudiants millor, sí. Bueno, estudiants i escolars, sí, absolutament. Sí, totalment. Uh-huh. I profes, també, docents, perquè... Sí, també. Que, sí. Que sempre hi ha una comprensió i acompanyament cap als cicles menstruals de les nenes. I... Sí. Però no només és això, sinó també poder treure tabús de cara als nens, que de les nenes ja no tinguin vergonya de dir que tenen la regla, sí. I que han de demanar la compressa a la profe, o han de demanar un Tampax a la profe, no? Sinó que sigui totalment lliure, i que els seus papes no ho vegin com una cosa rara. No dic les mares, perquè les mares ja, doncs, van fent el seu camí, però també hi ha mares que també necessiten molta, molta ajut, no? Però sí. Tot això... Sí. I m'agrada molt, hi ha un moment que surt una nena, doncs li ve la regla al col·le, no? I com és així, tot el procés d'una nena que li ve la regla al col·le, el primer cop, per exemple, si es taca els pantalons o la faldilla, doncs com ho viu, la vergonya, tot això, que es vagi traient, que sigui una celebració, no?, més aviat. Exacte. Sí, és que és realment molt trist, i és el que em va motivar a mi a fer aquesta pel·lícula, perquè... Quan ens ve la regla, o sigui, no, a veure, tothom som conscients que la regla, per molt positiva que la vulguem pintar, continua sent un rotllo tenir-la.
Jo la tindria una vegada a l'any, la veritat. Exacte. En comptes d'una vegada al mes, no? Però, d'altra banda, sense romantitzar-la, el que sí que és veritat és que jo trobo molt trist que a les escoles, o sigui, quan les nenes... A mi el que m'agradaria és que quan a una nena o a una persona menstruant li digués la regla, que anés al col·le i digués ja la tinc, que bé, passo a una altra etapa, si ho vol dir. Però sí. El que jo trobo molt trist és la realitat que tenim ara, que ho amaguem, no és gens xulo que et vingui la regla. Exacte. És una llàstima, és una llàstima perquè això no té res a veure amb com sigui la regla en si, perquè te pot fer mal, però a molta gent no li fa mal. I és com està enfocat tot, i aquest enfocament és el que hem de canviar. Sí, sí, i a més que tu vindràs també per la data de l'estrena, és curiós, no?, que el 28 de maig sí. És el Dia Internacional de la Menstruació, o sigui que meravellós sí. Que puguis estrenar la pel·lícula pel Dia Internacional de la Menstruació, a més que és una pel·lícula internacional perquè tu, gran part de la pel·lícula s'ha fet a Alemanya, no? Sí, sí, exacte. Bé, estrenar el dia 27 no és casual, vull dir, hem elegit aquesta data també perquè el dia següent és aquest dia tan important, no? Mm-hmm. Que lamentablement a molts llocs li diuen el dia de la higiene menstrual, cosa que jo trobo, molt lletja, perquè sembla que la menstruació no sigui higiènica, en fi, també en parlo a la pel·li d'això. I sí, una gran part de les protagonistes són d'aquí, d'Alemanya, però a mi m'agrada sempre intentar mostrar els dos mons on jo em moc, perquè a l'altre món sempre li agrada veure què fa l'altre. És a dir, aquí les espectadores alemanyes senten molta curiositat per les nostres protagonistes de Catalunya, i al revés també, perquè llavors pots mantenir una distància que et dona una neutralitat i per analitzar les coses molt millor, no? I comparar, com ho fan elles, com ho fem nosaltres. I això està molt bé, m'agrada. Fantàstic. Sí, sí, i tant. I bueno, sobretot també aconseguir aquí que rebaixin l'IVA, no?, dels preus, bueno, que sigui totalment, jo penso que hauria de ser sense IVA, no? Sí. Els productes que s'utilitzen i que haurien d'estar subvencionats de manera que no fossin cars, que fossin a l'abast i fins i tot que es poguessin aconseguir gratuïtament les famílies, no?, que tinguessin una assignació també de poder aconseguir-ho gratuïtament, hauria d'estar molt bé, no? No sé si a Alemanya passa això, perquè Alemanya sempre està més avançada. Sí, bueno, ara fa un o dos anys van rebaixar l'impost de l'IVA, aquest l'IVA, als productes menstruals. I bueno, ja va estar bastant bé. El que passa és que, per exemple, hi ha una diferenciació entre el que són les compreses i els tampons i els salva-slips. Oh! Aquesta diferenciació és que els salva-slips, com que, per lo visto, no són tan necessaris com les compreses, doncs s'aplica un altre IVA més alt als salva-slips. Que, vamos, bueno, jo trobo això indignant. Molt. Igual que aquesta llei de les baixes per dolor menstrual, aquí a Alemanya els mitjans de comunicació li han posat el nom de vacances menstruals. Oh! Que penses, per favor, a veure, en quin segle estem, no? Exacte. Sí, sí. És molt indignant, fa molta ràbia, sí. Però, d'altra banda, a Espanya també fa molta ràbia que no rebaixi l'IVA de les compreses, però el Viagra s'aplica el 4% de l'IVA. És molt fort, això, no? Això és molt fort. Sí, és fortíssim. Però això, vull dir, que sembla que estem molt avançats, però... aquí els grups dominants miren pels seus interessos i els demés, mira, que s'espavillin com puguin. I clar, tot això ha de canviar perquè... I trobo que aquesta llei és un primer pas molt bo, a pesar de que no apliquin un IVA reduït, però en general està molt bé aquesta llei si la considerem com un primer pas i no com una victòria final. Ara el que falta és canviar una mica el sistema aquest
sanitari i que es conscienciï més millor als metges perquè diagnostiquin la endometriosi abans, perquè no receptin la píldora anticonceptiva quan tens dolors de la regla. Llavors, quan passin aquests canvis, quan la gent es conscienciï, aquesta llei ja no serà necessària. I per això trobo que està molt bé que la considerem com un primer pas a un canvi que és, jo crec que és irrefrenable. I totes aquestes persones no menstruants que a xarxes van donant la seva opinió obsoleta, la dona perquè aquesta gent ja està veient els seus dies comptats. La hegemonia patriarcal s'està acabant. I tant, aquestes dones haurien... No, prefereixo no fer comentari, perquè prefereixo pensar que... Ja m'entens, que s'haurien de callar, no?, una mica, perquè, a veure... Sí, que em sap greu, perquè jo penso que hi ha llibertat d'expressió, no?, però que s'ha de lluitar tant per aconseguir poquet a poquet coses per nosaltres. Ah, per això també m'alegro molt que l'hagin qualificat per a majors de 7 anys. Jo per cert, ni tan sols la posaria per a majors de 7 anys. Jo mateixa, jo si pogués... Mira que sóc profe i també treballo amb peques i això, i penso que tot el que hi ha a la peli ho poden veure els peques, perquè es poden entendre perfectament millor com funciona tot, no? És curiós perquè aquí a Alemanya li han posat una recomanació a partir de 12 anys. I jo la vaig sol·licitar per a partir de 6 anys. Sí. I els arguments contra recomanar-la a partir dels 6 anys va ser que hi havia un vocabulari molt fort a la pel·lícula. Però si justament... No, no, digues, digues. No, doncs que a la pel·lícula hi havia moltes paraulotes o... Sí, expressions que ells les trobaven molt fortes per recomanar-ho a partir de 6 anys, imagina't, que fora. Clar, si és que justament el que es vol és que el món que està envolta tot aquests tabús, no, sobre el cicle menstrual, sobre la dona, que es vagin trencant i que parlar sobre el sexe de la dona en qualsevol, de qualsevol manera sigui més a l'abast de les criatures, que sigui més fàcil per elles perquè després no s'hagin d'amagar, no tinguin vergonya... No? És el que tu pretens, exacte. I lògicament. Absolutament. I que, per exemple, justament la paraula, no, del títol Red Cunt, que queda superbé a més, també podria ser una cançó, no? Perquè és com el títol de... Podria ser una cançó punk, no sé, així, femenina, no? Sí, sí, sí. Totalment. Ah, ja, no tothom pensa igual, però sí, jo veig igual que és... El que passa és que, clar, o sigui, jo he llegit aquest títol i no l'he traduït a cap idioma. No he posat xotxa rojo ni rote fotze o raso o alguna cosa així. Perquè, clar, jo sé anglès, però tampoc en sé tant com per ser conscient del significat de la paraula cant, no? O sigui, teòricament sé què vol dir i quan l'utilitzen, però jo no hi tinc cap contacte emocional amb aquesta paraula, no? I per això a nosaltres ens sembla... ben original i ben xula, però anda que, sobretot homes, m'han dit com pots dir-li, com li pots posar una paraula així... Bé, moltes crítiques has rebut per això, però és una manera de... La paraula Kant ve de Kunti, i Kunti era una deessa de la bellesa i de la fertilitat. I sí, aquesta paraula Kunti i Kant ha anat degenerant a una paraulota. I el que per mi era important era posar aquesta paraula en un context positiu, reivindicant que parem compte amb el llenguatge també. Que hem de deixar de dir això, esto es la polla o esto es un coñazo, no? Perquè els genitals femenins sempre s'utilitzen per coses negatives i els masculins per coses positives. I era una manera de... Ja, de... Bueno, de que la gent pensés en aquestes coses, no? A veure si ho aconsegueix, no? Exacte, o per exemple com els hindús que parlen dels òrgans sexuals femenins i masculins d'una manera molt sagrada, no? També, i que és molt, molt bonic també com ho diuen, no?
Doncs sí, és Sí. això, és normalitzar i normalitzar també és que estigui a l'abast de les més petites, dels més petits també, perquè jo sempre penso també com tu que els nens també han de tenir molta més informació. I parlant d'homes, veig que hi ha un home trans que ens estimem molt aquí a Barcelona, que és Ian Bermúdez, no? Que molt bé, que col·labora també, no? Sí. Ostres, això va ser tan guai, perquè l'Ian és un dels pocs, és gairebé l'únic que parla de la menstruació d'una manera absolutament personal, perquè les altres persones doncs s'hi dediquen d'una manera professional o artística, i ell era un dels, que em sembla que és l'únic que parla d'una manera molt personal, i ell explicant aquestes coses s'arrisca molt. Sí. Perquè està superexposat a crítiques, jo què sé, s'exposa molt. I, jo li estic superagraïda que hagués participat a la pel·lícula i que, i molt agraïda per aquesta valentia, no? Però, clar, ell és activista i sap el poder que poden arribar a tenir aquestes pel·lis, i per això va dir... A pesar de ser una cosa molt personal, jo en parlo perquè podem canviar moltes coses sí, amb el meu testimoni. I sí, així és. Amb l'Ian, a més, l'Ian escriu, és actor, sí. i fa poc l'hem vist aquí al teatre en Família Impossible, que es parla justament de tots aquests temes. Sí. I és molt estimat aquí a Barcelona. Jo penso que és un bon canal, l'Ian, perquè és molt respectat, sí. Molt estimat. I després tenim també una molt estimada actriu, que és la Clara Moraleda, que té una veu preciosa. Sí. I que ella té aquest personatge, no? Leopolda Olda, sí. a YouTube, i també col·laborarà a l'estrena, actuarà, no? A l'estrena. Ai, sí. Ai, és tan emotiu això, perquè sí. El dia de l'estrena, el 27, al Cinema Girona de Barcelona, vindrà a cantar la Clara Moraleda, aquesta oda a la menstruació. Fantàstic. Que és la raó per la qual... Per la raó per la qual la vaig convidar a participar en la pel·lícula també. Perquè jo la Clara ja la coneixia, ja havia vist coses de la Leopolda Olda, que a mi, cada vídeo que trobava que m'agradava li passava a la meva filla també, no? I em deia, mira això, que xulo, no sé què, i que divertit. I llavors, investigant, vaig veure que tenia aquesta cançó i dic, ostres, això... És que és tan, tan genial que lo quiero per la meva pel·li, no? Sí, volia sí. Tenir de totes. I sí, ella... vam quedar un dia a Gràcia, vam estar prenent un cafè, va ser molt, molt xulo. I després les gravacions també molt divertides allà. Sí, a casa seva. Sí, no, és que sí. La Clara és molt divertida. Ara la tenim també, sí. No paren tots aquests artistes, també. Clara està amb una obra sobre el bullying, també un tema interessantíssim, i a més, sobretot amb les noies, no? Que és Girls Like That, que el tenim aquí, que també és molt internacional, com sí. Redcant, i sí. Que la tenim en la versió catalana, la tenim aquí també, i tenen unes veus meravelloses, totes cinc actrius que hi surten. Sí, he vist fotos, intentaré anar a veure-les. Sí. Però és que, com que quan estigui allà, tenim cada dia projeccions, i, potser serà una mica complicat veure la Clara, però m'encantaria. Sí, jo sí puc ajudar-te també perquè la puguis veure, perquè amb Sala versus Glòries, que és on està actuant, tinc molt bona relació, doncs farem tot el possible perquè tot i vaig la pugui anar a veure, a la Clara Moraleda. Sí, estaria genial, sí. Sí, tant. Doncs la veritat que, i si vols també fins i tot podeu fer un col·loqui o algo que els dieu a la sala i podeu fer com una relació entre Redcant i Girls Like That, i seria meravellós també. Sí. Ostres, sí, i tant. És molt bona idea, això. Ah, sí. Sí, li comentaré a la distribuïdora a veure què Clar, què sí, sembla. Estaria molt bé, perquè han fet diversos col·loquis i mira, justament l'obra que va haver anterior també a la sala va ser sobre... Són temes que arriben molt a les... Són molt de les dones joves, no? Com el primer era Nua Radiografia, que era sobre...
sobre, ara en sortirà, els trastorns de conducta alimentària, l'anorèxia, la bulímia, etc. Ah, no? Sí. Sí, sí. I ara, doncs, sobre el bullying, i més un bullying a una noia, també, i llavors és això, no?, l'adolescència. Wow. I clar, tot el tema de la menstruació, també, que és un temazo, no?, doncs sí. Està molt bé de poder parlar-ho així, i que sempre el públic que hi va amb aquesta obra és bastant jove. Llavors està molt bé perquè el públic més jove pugui escoltar sobre aquesta pel·lícula. Que esperim que ben aviat es pugui programar dintre de tots els centres educatius d'aquí de Catalunya, perquè seria meravellós, la veritat. Sí. Sí, ja estem en connexió amb Igualtat, amb el Departament d'Igualtat i Feminisme. Molt bé. I a veure com què passa amb tot això, amb aquestes negociacions. Sí, sí, perquè és superinteressant, i més també des d'aquesta vessant, bueno, que jo penso que com tu tens el teu background, tu has viscut molt de temps a Alemanya, quan portes allà? 27 anys. Déu-n'hi-do, Toti. Sí, sí, sí. Si sí. Sí, ja tens com una mica d'accent alemany i tot, en català, no? Ah, sí? No. Ah, bueno, no sé. Sí, sí. Ah, sí, porto molt temps aquí, sí. I llavors, clar, és com aquesta visió és més ampliada, també, i arriba molt, o sigui, també pot arribar més, la teva pel·lícula, que és més internacional, arriba més per tot el món. Es pot veure a Tòquio, com es pot veure a Llatinoamèrica, com es pot veure al nord d'Europa, com es pot veure fins i tot a l'Àfrica, no? Sí, és la intenció, no? És també treure-li la temporalitat. Sí. No? I això és una cosa que tinc molt en compte quan faig pel·lícules, de no... Bueno, a part d'una conversa on surt la Merkel, no? L'antiga canciller alemanya, sí. A part d'aquesta frase, és tot molt atemporal, perquè potser d'aquí 10 anys encara moltes coses siguin vigents, no? Però això també vaig treure... jo volia tractar el tema de l'IVA aquí a Alemanya, amb aquesta pel·li, però jo ja vaig veure que això se m'acabaria. O sigui, aprovarien la rebaixa de l'IVA i llavors ja hauria passat el tema, no? I per això ja no el vaig començar. Va ser molt bé. I sí, aquesta és la mateixa argumentació, no? El que dia abans. És el mateix procediment, diguéssim, de fer... sí, coses internacionals amb diferents punts de vista, però també neutrals, que com te diria jo, històries i comentaris o frases o pensaments que amb els que tothom s'hi pot identificar, o moltes dones de molts països, no? Sí, aquesta és la intenció, i sobretot això, de tenir curiositat de què fa l'altre, què fan les altres, no? Ah, una coproducció internacional, ai, a veure com pensen les alemanes o com pensen les catalanes, no? Això és important, trobo jo. Sí, sí, i tant. Doncs, bueno, esperem, t'esperem aquí ben aviat, aquí a Barcelona. Sí. Que vagi molt bé el viatge cap a Madrid, també, que estigui superbé allà. Sí, gràcies, moltes gràcies, sí. Estic molt il·lusionada, perquè, a més, l'empresa distribuïdora té un equip meravellós que està fent l'impossible per arribar a molts llocs en qüestions de premsa i en qüestions de distribució de cinemes. I, bueno, no sé, s'ha creat un ambient molt bonic entre tots nosaltres i és molt bonic, tinc ganes de veure'ls un altre cop. Sí. I a tothom, clar, a les persones interessades. És perquè aquí ja hem tingut bastantes projeccions a Alemanya i les reaccions són molt bones, perquè tothom, abans de veure la pel·li no tant, però després de veure la pel·li molta gent diu, oh, aquesta pel·lícula és tan necessària, no? O ha d'arribar a les escoles. I, bueno, espero que a Catalunya i a Espanya també les reaccions siguin semblants.
Sí, esperem que sí, perquè a més estem en un bon, també en un bon moment d'obertura, que penso que la gent no ho pot treure Sí. molt bé. No com, per exemple, si ens anéssim als Estats Units, que és el que ha passat amb allò de l'avortament, saps? Allò que dius, mare meva, quin desastre, no? Però en Ai, canvi, sí. sí. Però en canvi aquí doncs sembla com que anem ben enfocades, no? I doncs Sí. a veure, esperem que sí, que tinguis Sí, molt a bona veure. rebuda. Sí. Sí, tant de bo. Sí, que bé. Pues moltes gràcies per aquesta conversa tan xula i ja ens veiem a Barcelona, Sí, no? ens veiem dimarts a Barcelona. Sí. Que bé. Val. Doncs una abraçada ben forta, molt bon viatge. Igualment. Ei, que Moltes vagi gràcies. molt, molt bé. Adeu. Moltes gràcies. Adeu. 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 Ha estat un superplaer, un plaer meravellós, fantàstic, tol, de parlar amb Toti Batxes, en connexió, que ja està allà a Alemanya, i de seguida volarà cap a Madrid i després cap a Barcelona per presentar Red Cant, aquest magnífic documental sobre el cicle menstrual de les dones. El cicle menstrual, anem a dir, perquè ben aviat també tindrem homes. I ja els tenim, pràcticament. Ja els tenim, no, no, no els tenim, que menstruen. I volia dir que tindrem homes que es quedaran embarassats, això volia dir, els homes trans, i que fan avançar moltíssim, no? I justament hem parlat d'un home trans meravellós que sí, en Bermúdez també, de Clara Muraleda, l'actriu que també ha fet aquesta oda a la menstruació, i estem molt contentes de que Toti Batxes estigui tenint èxit i rebuda i que tingui molt més. Ja us recordo que dimarts 24 tenim nosaltres el passi de premsa i així també encara donarem més feedback, més relleu a aquesta i més ressò, farem més ressò a aquesta pel·lícula meravellosa i que jo ja he pogut veure i que em va agradar moltíssim, que tinc moltes ganes de tornar-la a veure. I, com no, a partir del dia 27, que s'estrena a cinemes i se'ls fa l'estrena a Cinemes Girona amb l'actuació de Clara Muraleda, una actuació musical que ens fa molta il·lusió que actuï per l'estrena de la pel·lícula. Us deixem un momentet amb la resta del teaser, del tràiler de Red Cant i després us posarem l'oda a la menstruació, un fragment, vale? De Clara Moraleda. Si ens ho permet internet, esperem que sí. Doncs a veure si us puc posar ara la resta del tràiler de Red Cant, que ens fa molta il·lusió de difondre aquí a Ona Cultural, perquè és importantíssim que doncs arribi, es difongui al màxim. Necessari? No, lo siguiente. I estàvem ja pràcticament acabant, però us deixem una miqueta amb aquest trosset abans de passar amb la Clara i la Oda de la menstruació i ja acomiadar-nos de vosaltres. Estem aquí a Ona Cultural, Ona de Sants, amb Laura Clemente. Ha mehr Funktionen als nur so ein schönes Ding für dich etwas reinzustecken. I ara passem a aquesta oda a la menstruació de Clara Moraleda, que veureu que és molt divertida. First, Fins ben aviat, oients. Ona Cultural Ona de Sants. quan les tetes em fan mal i se m'infla la vagina, m'he de prendre una aspirina per treure'm un dolor bestial. Quan em sento deprimida i no tinc ganes de fer res, quan la vida no em fa el pes, és sens dubte que ja arriba la
passió. Gràcies per l'amor odi mensual.